I'm living right here and now, and I don't wanna miss out. Is this what life's all about? The world is calling and I'm listening. Yeah, I'm listening. I feel the freedom inside. Come on, let's go for a ride. I finally opened my eyes and I can see it so clearly. Isn't it amazing? Oh, life can be amazing. Oh, I feel my heartbeat racing. I'll fly, soaring ever higher. I can light my Sometimes we make our mistakes, and now the journey awaits. So don't you wanna come with me? Come with me. We'll make our way to the top. We'll never break, never stop. And when we get to the spot, we'll know we made it there together. We'll remember forever that life is but a dream. Isn't it amazing? Carta a la meva filla petita. Berga, 21 d'abril de 2018. Avui, Alba, celebrem el teu 18è aniversari i jo no puc creure-ho. Com és possible que hagi passat tant de temps? Començo a recordar-te des de sempre i veig uns rissos preciosos i una carona riallera que ho esvolotava tot. Em venen a la ment imatges teves, el teu primer dia de guarderia, dient-me adéu tan contenta. Jo em vaig posar a plorar pensant que no t'importava acomiadar-te de mi. Després, amb el temps, me'n vaig adonar que aquesta seria sempre la teva actitud davant la vida. Tu intentes sempre ser feliç en qualsevol circumstància i mirar les coses de forma positiva.
per això i per molt més, t'admiro i estic orgullós de ser el teu pare. Recordo el primer viatge que vàrem fer juntament amb l'escola, a Euro Disney. Semblava que tots els personatges te'ls tinguessis d'emportar a casa. No podies deixar d'abraçar-te la Mini. També les primeres pedalades amb la teva bicicleta blava i carbassa, sempre controlada per la protectora mare que no et deixava ni un moment. El primer dia que vas tornar sola de l'escola, per dalt de la muntanyeta, anaves tan maca amb el teu polo rosa i els teus texans. Et veig al pati de Badruna, ballant amb els teus companys, sempre amb un somriure a la cara. Eres la nena més bonica del món. Et veig amb la teva disfressa de fada color rosa, somrient amb la corona de reina al costat dels teus germans el dia del teu 7è aniversari. Recordo la teva olor a mostela, les teves manetes i, sobretot, recordo les teves abraçades. Madura, Alba, però no deixis mai que mori la teva innocència. Recorda sempre que existeixen les fades, els follets i les bruixes bones i, com no, els reis mags. M'agradaria, Alba, tenir una vareta màgica per allunyar totes les coses dolentes de la teva vida. Que no ensopeguessis mai, que no haguessis de plorar i que sempre, sempre fossis feliç. Però no la tinc, així que només puc dir-te que la vida és més bonica si tens amics i gent que t'estimi, i sobretot és molt millor si ets honesta. Intenta passar per la vida sense fer mal a ningú. Regala sempre el teu somriure, els teus petons i la teva alegria. Sigues generosa. Si tens alguna cosa que algú necessita més que tu, dóna-li, i en aquell instant, cuca preciosa, tindràs la teva recompensa. No passis per la vida de puntetes, trepitja fons, i posa el cor en tot allò que facis. No t'enganyis pensant que tens molt de temps, que els anys passen de pressa i s'han de fer realitat molts somnis. Lluita sempre pels teus i que res te'ls prengui. Revela't davant les injustícies, que la guerra i el dolor no et siguin indiferents i, sobretot, sigues tolerant. Pensa que la vida té molts colors i no sempre són negres o blancs, cadascú té la seva veritat. Saps, Alba, quan em deies «Oi, papa?», em feia sentir molt important. Espero que mai deixis de fer-ho. M'encanta ser el teu pare. A vegades, cuca preciosa, a la vida tot es torna gris i sembla que res té sentit. En aquells moments has d'aixecar el cap, començar a caminar i tirar endavant. Veuràs com sempre hi ha una llum al final del camí. La mare i jo estarem al teu costat sempre que tu vulguis. Plora si estàs trista, somriu si ets feliç. La vida cuidarà de tu si no t'amagues. No canviïs mai, Alba. Jo no podria estar sense el teu somriure. Feliç aniversari i que es compleixin tots els teus somnis. T'estimo.